Dimarts de postelecions ja han començat les converses entre els representants que han aconseguit entrar a l'Ajuntament d'Olot. El resultat de les últimes eleccions obligarà pactes que podrien arribar a comportar fins i tot un canvi d'alcaldia. Ara per ara, però, tot segueix molt obert i els partits són molt cautelosos a l'hora de pronunciar-se. Hola, bona tarda, benvinguts a les notícies. De moment hi hauria dos escenaris sobre la taula. El primer, un pacte de Junts amb Esquerra, que té 3 regidors, o bé amb els socialistes, que en té 4. I el segon escenari seria un govern d'esquerres amb la CUP, el PSC i Esquerra. De seguida en parlem. Abans, però, l'actualitat d'aquest dimarts passa també per aquests altres temes. Olot Més i Olot en Comú Podem seguiran treballant com a grups polítics fora de l'Ajuntament. Ho han assegurat els seus caps de llista, David Coromina i Raül Valls, respectivament a Ràdio Olot i Olot Televisió. Les dues formacions lamenten que les seves propostes no hagin arribat a la ciutadania, però segueixen defensant un nou model de fer avançar la ciutat. El resultat de les eleccions municipals podria provocar que Junts perdés la majoria absoluta que ha ostentat en els últims anys al Consell Comarcal de la Garrotxa. Junts, doncs, haurà de pactar, tot i que les primeres travesses indiquen que no seria complicat que la presidència la mantingués Santi Reixac. L'èxit d'Estimem les Planes a la Vall d'Hostoles ha provocat un altre fet insòlit, que una candidatura independent entri a l'organisme. Pedro Dolera és l'escollit com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. L'extècnic del Prat, on hi ha militat durant 8 temporades, arriba a la capital de la Garrotxa en un nou curs a tercera divisió. Amb aquest primer fitxatge comença la renovació de la plantilla del primer equip de cares a la pròxima campanya. Comencen les trucades entre els representants dels partits polítics que han aconseguit entrar a l'Ajuntament d'Olot. El resultat de les últimes eleccions obliga a pactes que podrien arribar a comportar un canvi d'alcaldia. Ara per ara, però, tots els partits són molt cautelosos a l'hora de pronunciar-se, tot i que alguns d'ells ja han ensenyat les seves cartes. El resultat de les últimes eleccions ha donat 8 regidors a Junts. Per aconseguir els 11 regidors necessaris per tenir majoria i governar amb tranquil·litat, necessita pactar. Hi ha diverses opcions, o pacte amb Esquerra, que té 3 regidors, o bé pacte amb els socialistes, que en té 4. Un dels membres de la llista de Junts i president de la formació La Garrotxa, Agustí Arbós, explica que s'asseuran amb tothom per arribar a un acord. Parlarem amb tothom, perquè és la nostra feina, i a partir d'aquí doncs, es prendran les decisions que considerem que són les millors doncs, per la ciutat, no? Entre tots. Al final l'objectiu serà trobar un govern estable que doni el millor servei i que sigui el màxim fidel al que la ciutadania ens ha ordenat, que al final les eleccions són això. Els socialistes tenen clavada l'espina del mandat del 2015, en què es va produir per primera vegada la sociovergència al govern d'Olot. Segons el PSC, les coses anaven molt bé fins que els convergents els van acomiadar com a conseqüència del procés. En aquests moments de Junts estem lluny. En aquests 4 anys hem discrepat amb els projectes de ciutat i, per tant, no estem molt propers a Junts, com tampoc estem molt propers a la CUP. Hi ha una altra opció sobre la taula a l'Ajuntament d'Olot. Seria un govern d'esquerres que seria amb la CUP, el PSC i Esquerra. Tots tres podrien provocar un canvi a l'alcaldia. Els més interessats, la força d'esquerres més votada, la CUP. Si en part som aquí, la CUP ja han pujat tant, són perquè els anys, jo crec que els anys hem anat creixent, la gent ha anat volant les nostres accions i les nostres. Això, evidentment, hem de tornar a parlar i, evidentment, tindrem l'única pressió que va ser el 2015, que només ens farà força, això. Precisament el 2015 es va produir un escenari similar. Hi havia la possibilitat de fer un govern d'esquerres i fer alcalde Pere Gómez d'Esquerra Republicana. In extremis, la CUP li va donar suport per investir-lo, però no formaria part del govern. Finalment no es van entendre i l'alcaldia va quedar en mans de Mia Coromines de Convergència i Unió. Ara, Esquerra, tot i perdre regidors, és necessària tant a la banda de Junts com en el pacte d'esquerres. Un dels membres d'Esquerra a la Garrotxa i fins a aquest darrer mandat, alcalde de Santa Pau, Pep Companys, fa autocrítica i obre la porta a futurs acords. Hi ha un escenari obert i, per tant, no, potser no ens tocarà tant a nosaltres ara prendre aquesta decisió o liderar, doncs, fer aquest pas, sinó que altres partits ara, que per les circumstàncies o bé Junts, perquè són la força més votada i, per tant, com heu dit abans, segurament tenen la responsabilitat o l'obligació d'intentar-ho, i però potser ara també hi ha un paper, doncs, que van jugar a Esquerra el 2019, que ara potser ho juga a la CUP. Els partits que seran representats a l'Ajuntament d'Olot seran un total de 6 respecte als 4 que hi havia en el darrer mandat. 4 d'ells repetiran com són Junts, CUP, PSC i Esquerra. Qui s'estrenarà serà Activem Olot amb Jordi Rubió i Vox amb Daniel Plana. Ara per ara no serien opcions de pacte estrictament necessàries per sumar.
I Olot Més i Olot en Comú seguiran treballant com a grups polítics fora de l'Ajuntament. Ho han assegurat els seus caps de llista, David Coromina i Raül Valls. Les dues formacions lamenten que les seves propostes no hagin arribat a la ciutadania. Dues candidatures presentades al got de les darreres eleccions municipals no van aconseguir el 5% dels vots que els hagués permès entrar a l'Ajuntament. Olot Més va aconseguir 434 vots i el 3,87% del total, i el seu candidat, David Coromina, assegura que els resultats no van ser bons i que possiblement no van saber fer arribar a la ciutadania les seves propostes. Tot i així, volen seguir treballant des de fora el consistori. L'equip diu que sí, per tant, si l'equip diu que sí, hem de seguir, no? El que passa que és veritat que avui hem rebut un cop, però també és veritat que som un equip totalment nou, sense massa muscular a nivell de, sense múscul a nivell de partit, no? Per tant, nosaltres de moment el que farem serà continuar treballant, però sempre des de fora l'Ajuntament, clar, que és més difícil que treballar des de dintre, clar. Com ja va passar fa 4 anys, Olot en Comú Podem tampoc va aconseguir entrar al consistori. La llista encapçalada per Raül Valls es va quedar amb 378 vots i el 3,37% del total. Valls lamenta no haver pogut fer arribar el seu missatge cap a la classe treballadora de la ciutat i asseguren que seguiran fent activisme des de fora el consistori com a formació política. Som una formació política, ho hem dit, que no només estem a Olot, estem a la comarca, estem a comarques gironines, estem a Catalunya, estem a Espanya, estem a Europa, i vindran altres eleccions, seguirem lluitant, seguirem intentant que a Olot i a Garrotxa es voti a la nostra formació política. Per tant, seguim tenint treball polític i seguirem estant presents a la política de la ciutat, encara que sigui sense estar presents a l'Ajuntament, això per sens dubte. Sigui com sigui, les eleccions municipals deixen un consistori més repartit, passant de 4 formacions a 6. El resultat de les eleccions municipals podrien provocar que Junts perdés la majoria absoluta que ha ostentat en els últims anys al Consell Comarcal de la Garrotxa. Junts, doncs, haurà de pactar, tot i que les primeres travesses indiquen que no seria complicat que la presidència la mantingués Santi Reixac. L'èxit d'Estimem les Planes a la Vall d'Hostoles ha provocat un altre fet insòlit, que una candidatura independent entri a l'organisme. Amb el resultat de les eleccions de diumenge, Junts passaria a tenir 12 consellers. 8 Esquerra Republicana, 2 el PSC, 2 la CUP i la gran novetat, Estimem les Planes, entraria a la corporació en el que seria la primera vegada que hi ha una formació totalment independent. Junts, doncs, necessitaria el suport d'algú més per poder governar amb majoria. A priori, aquest acord semblaria senzill, ja que Santi Reixac té bona sintonia amb la resta de grups. Marc Puig, amb Estimem les Planes, entra de ple al Consell Comarcal perquè ha superat el 3% dels vots totals a la comarca, un fet insòlid fins ara, i que el seu municipi li ha donat fins a 7 regidors. De moment, la Generalitat no ha fet pública com quedarà definitivament la composició del nou Consell Comarcal, que s'ha de constituir el proper mes de juliol. I a Navegues, la nova alcaldessa de Riudaura vol posar fil a l'agulla a la gestió dels residus al poble el més aviat possible. És una de les primeres mesures que prendrà un cop arribada al consistori, incloure al municipi el sistema de contenidors tancats. Vegas serà una de les 5 alcaldesses que hi haurà a la comarca aquest mandat. A Riudaura, les eleccions municipals aquest diumenge van capgirar el resultat de fa 4 anys. La candidata de Som Riudaura, vinculada a Junts, Anna Vegas, es va imposar amb claredat, amb el 75% dels vots i 6 regidors, per un d'Esquerra que passa ara a l'oposició. Després d'Enriqueta Plana de Cursac i Eulàlia Massana, Riudaura tornarà a comptar amb una alcaldessa, i és que Anna Vegas serà una de les 5 alcaldesses de la comarca per aquest nou mandat. Supercontents, afrontem el repte amb moltes ganes i, sobretot, que hem entrat molta gent de l'equip i estem supercontents. Riudaura ja ha estat sempre l'exemple, han passat dues alcaldesses i dues candidates, dones en aquest cas, vull dir, estem molt orgullosos, no? I hem de demostrar, doncs, que som mares, que som dones, que som treballadores i que també podem estar al capdavant d'una candidatura electoral. Per Vegas, ara mateix la prioritat és situar-se i posar-se al dia de l'Ajuntament. La nova alcaldessa ha assegurat que aquesta mateixa setmana farà traspàs amb el fins ara alcalde Agustí Llop. Vegas diu que poder-se adherir al transport públic i, sobretot, la implementació del poble al sistema de contenidors tancats són les prioritats que hi ha ara mateix. Hem explicat, doncs, els avantatges i els inconvenients que hi ha. De totes maneres, segurament farem una altra trobada informativa abans d'aplicar-ho, però amb moltes ganes d'aplicar-ho ja, perquè no pot ser que estiguem així. Vegas també ha volgut deixar clar que, tot i la victòria àmplia del seu equip, vol fer poble i vol treballar colze a colze amb l'oposició, que va treure una regidora a les eleccions d'aquest diumenge.
Enguany, com bé saben, l'agrupament Escolta i Guia Nostra Dona d'Altura d'Olot ha complert 70 anys de vida i dissabte ho van celebrar amb una gran festa al carrer amb música, activitats i també amb un dinar amb persones que actualment en formen part i d'altres que ho havien fet anys enrere. Un dia de retrobaments i converses sobre l'escoltisme d'ahir i d'avui. 70 anys no es fan cada dia i els actuals caps de l'agrupament Escolta i Guia Nostra Dona d'Altura d'Olot han volgut celebrar un guany amb un dinar amb infants, joves, caps i famílies que conformen l'entitat avui en dia, però també amb companyia d'excaps i de persones que han format part de l'escoltisme olotí durant aquestes 7 dècades. La Maria Àngels i en Ramon van ser caps fa més de 4 dècades i encara recorden molt bé aquells anys formant part de l'agrupament. Com a cap, molt agradable. Com a caps d'agrupament, responsabilitat, algun mal de cap, però són bons records. Per mi és tota la meva vida, és a dir, tota la meva joventut, tota la meva adolescència, els primers anys de casats, amb els nens, és la meva vida. La festa dels 70 anys del CAU va comptar amb l'actuació musical de Remei de Cala Fresca, dinar i tota mena d'activitats i tallers a la plaça Camp d'en Mas. Totes les persones que han format part de l'agrupament durant tots aquests anys van contribuir a fer un gran mural de fotografies, amb records de sortides i activitats que de ben segur recorden bé aquells que han format part del CAU. Molts dels caps que van formar part de l'agrupament durant aquells anys són feliços avui de veure que l'esperit escolta segueixi viu a la ciutat. Records, bons records. Ara hi ha feina. Hi havia molta feina. Això és l'important. Això és l'important, sí, que hagi continuat. D'aquí es tractava de no trencar la baula. Em ve il·lusió de veure que segueix i, a veure, l'esperit escolta del servei, de fer una societat millor, del companyerisme. A veure, penso que són pilars molt bàsics per la vida. Per mi l'escoltisme no és estar a l'escoltisme, sinó a ser escolta. Ser escolta és una manera de veure les coses. Vora les estrelles, camins, ara no hi som. Ara és el moment de fer una pausa a la tornada als esports. Parlarem d'hoquei i és que el Club Hoquei Olot aconsegueix un doble ascens històric a primera i segona catalana. I a la contraportada parlarem del Festival Varietats Autòctones que creix en la seva tercera edició. Descobrim com de seguida. Fins ara! Com els començàvem ahir, Pedro Dolera és l'escollit com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. L'extècnic del Prat, on hi ha militat durant 8 temporades, arriba a la capital de la Garrotxa en una nova temporada, tercera divisió. Amb aquest primer fitxatge comença la renovació de la plantilla del primer equip de cares a la pròxima campanya. Dolera és el 8è entrenador que té el club en només 2 anys. La Unió Esportiva Olot comença a construir el nou projecte per la temporada que ve a tercera divisió i un projecte no es pot construir sense una persona que el pugui dirigir. És per això que l'Olot ha fet oficial aquest dilluns el fitxatge de Pedro Dolera com a nou entrenador. El tècnic barceloní es caracteritza per l'experiència en aquestes categories, ja que acumula més de 600 partits amb el Prat i l'Europa entre tercera divisió, segona divisió B i l'actual segona federació. Dolera afirma que arriba a la capital de la Garrotxa sense cap por. Jo vinc també del futbol base, vinc del barro, del fang, vull dir que no he aparegut aquí. Llavors, a mi no m'assusta i el que estic és per ajudar els jugadors. I al final els protagonistes són ells. Jo el que veia des de fora és que faltava una mica d'esperit. Un equip amb molta qualitat però que mossegava poc. És el que jo veia des de fora. I més, clar, si jugues un camp així, clar, ofensivament et va molt bé, però clar, defensivament és que també hi ha molts espais. I si la gent no va, doncs... I a mi sempre m'ha semblat
Aquesta era l'única mancança que jo veia, el d'altre era un equip que, ostres... L'entrenador barceloní arriba a la Garrotxa després de 8 anys al Prat amb un terreny de joc i una forma de jugar bastant diferents a la que estem acostumats a l'estadi municipal d'Olot. Un dels objectius de Dolera és portar l'equip el més amunt possible, tot i que assegura que hi haurà d'haver canvis a la plantilla. No t'he de dir un número, però jo em quedaria el màxim que pogués, però clar, tenint en compte que estem en una categoria que hi ha jugadors que no se la senten com a seva, i que aquí necessiten gent que vagi per feina. Vull dir, al final, a mi em dona igual d'on vinguin els jugadors, com es diguin, l'edat que tinguin, rendiment al camp. Vull dir, això és el que necessito jo, i que la gent torni a dir, vulgui venir l'Olot. A mi el que comença, espera que tindré oferta, me la penso, tal. Ell ho hem parlat, i jo també tenia oferta i hem quedat ràpid, vull dir, perquè jo volia venir aquí. El nou tècnic de la Unió Esportiva Olot per al pròxim curs ha arribat acompanyat de Xesco Ribas com a segon entrenador. I l'hoquei Olot aconsegueix un doble ascens històric a primera i segona catalana. El segon equip s'emporta el play-off d'ascens a primera i el tercer, campió de Lliga, puja automàticament a segona. El president Jordi Gironès considera que la fita és un premi millorable i assegura que el club té molt de futur. Un doble ascens històric a primera i segona catalana. El club hoquei Olot no s'ha conformat amb la sisena plaça a l'hoquei Lliga Plata. No és casualitat, però, que jugadors com Adam Gossinyer, Enric Tremoleda i Joel Pagès ja hagin arribat a debutar a la segona màxima categoria de l'hoquei patins estatal. El segon equip del club, format per aquests jugadors, entre d'altres, s'ha emportat el play-off d'ascens a primera catalana després de superar el Riudoms amb contundència a la Josep Jou aquest cap de setmana i certificar així una temporada excel·lent. El president del club, Jordi Gironès, considera que és un premi per als joves. És un premi per tot el club, per tots els jugadors, sobretot aquests jugadors de segona catalana que avui han aconseguit l'ascens, els jugadors més veterans que tenim, com Niu Fagella, l'Aniol Capdevila, en Joni Sedano, l'Arnau Bassols, doncs tots aquests, és una alegria per tots ells, perquè també tots ells des de petit juguen al club i això és un premi immillorable. El tercer equip del club s'ha proclamat aquest curs campió de la tercera catalana i amb l'ascens del segon equip ha pujat automàticament a segona. En aquest sentit, Gironès augura un futur brillant dins el club. Per tant, són dos ascensos en una mateixa temporada i això demostra que de jugadors sèniors en surten molts, a vegades costa arribar al primer equip, a un hoquei plata hi ha un nivell considerable, però vol dir que també hi ha jugadors al club per altres categories i així s'ha vist. Gironès també ha volgut recordar l'equip Benjamí, el juvenil, que aquest cap de setmana han disputat els campionats de Catalunya. El Festival Varietats Autòctones creix en la seva tercera edició. Els organitzadors del festival han col·laborat amb altres entitats de la Garrotxa per unir esforços i crear sinergies amb altres propostes culturals. A més, aquest any i com a novetat es realitzarà un concert de clausura. Aquest any el Varietat Autòctones presenta diverses novetats. El festival començarà el divendres 16 de juny amb un concert inaugural al Fortí de Sant Francesc a càrrec de Vic Moliner, qui presentarà el seu últim àlbum Foc i Endreces. El dissabte serà la jornada central del festival amb quatre concerts consecutius del Parc Nou. A més, s'hi uneix el Carme Fest, un esdeveniment que combina música i cinema i que ofereix dues actuacions addicionals. Com que la filosofia i ideologia tant de varietats autòctones com del Carme Fest era molt semblant, perquè volíem també promocionar talent local, ens va semblar dient fer això, i el dissabte 17, quan acabem aquí al Parc Nou, que s'acabarà això a les 9, a les 10 tenim dos concerts que hem fet conjuntament amb el Carme Fest, que són Laurent Salinas, un jove cantautor, i Cabra Boja, que és un grup de metal twee, per dir-ho d'una manera, molt divertit. Una altra novetat destacada és el concert de clausura que se celebrarà fora d'Olot. Amb aquesta iniciativa, els organitzadors del Varietats Autòctones busquen diversificar l'oferta cultural. La primera va passar tot aquí al Parc Nou,
i ara ja el segon any ja vam fer el concert inaugural al Fortí i aquest any doncs, hem aconseguit ja sortir d'Olot, que això és una idea que tenim de fer una mica varietats on tour, diguéssim, o poder fer els mateixos concerts per portar-los a diferents pobles de la comarca. I després tenim aquesta altra col·laboració, que això també és una cosa que ens ha agradat i mira, crees més sinergies amb altra gent i poder t'acostes més a gent jove, que també és era un objectiu nostre. En aquesta edició, el programa del Varietats Autòctones s'ha ideat a través de propostes que diferents grups de la comarca han fet arribar als organitzadors del festival. Codina explica que han rebut una gran quantitat de propostes musicals i que els hi ha permès oferir una programació variada i inclusiva. L'entrada als concerts és gratuïta. Per a més informació sobre el festival i la seva programació, es pot visitar el portal web varietatsautòctones.cat. I ara el temps, un temps que es manté inamovible, sol i tempestes a les tardes. Calor moderada, de fet ahir vam arribar als 26 graus a Olot. Avui baixaran una mica, un parell de graus menys, i creixeran nuvolades que deixaran algun ruixat, més probables però al Ripollès i a la Cerdanya, que no pas a la Garrotxa. Dimecres i dijous les tempestes podrien ser més fortes i les temperatures no canviaran gaire, o de dia quedaran una mica més curtes. De seguida, en Lluís Mipérez els donarà més detalls d'aquesta previsió. Abans, però, fem un repàs del més destacat del dia. Comencen les trucades entre els representants dels partits polítics que han aconseguit entrar a l'Ajuntament d'Olot. El resultat de les últimes eleccions obliga a pactes que podrien arribar a comportar un canvi d'alcaldia. Ara per ara, però, tots els partits són molt cautelosos a l'hora de pronunciar-se, tot i que alguns d'ells ja han ensenyat les seves cartes. Olot Més i Olot en Comú Podem seguiran treballant com a grups polítics fora de l'Ajuntament. Ho han assegurat els seus caps de llista, David Coromina i Raül Valls, respectivament a Ràdio Olot i Olot Televisió. Les dues formacions lamenten que les seves propostes no hagin arribat a la ciutadania, però segueixen defensant un nou model de fer avançar la ciutat. El resultat de les eleccions municipals podria provocar que Junts perdés la majoria absoluta que ha ostentat en els últims anys el Consell Comarcal de la Garrotxa. Junts, doncs, haurà de pactar, tot i que les primeres travesses indiquen que no seria complicat que la presidència la mantingués Santi Reixac. L'èxit d'Estimem les Planes a la Vall d'Hostoles ha provocat un altre fet insòlit, que una candidatura independent entri a l'organisme. Pedro Dolera és l'escollit com a nou entrenador de la Unió Esportiva Olot. L'extècnic del Prat, on hi ha militat durant 8 temporades, arriba a la capital de la Garrotxa en un nou curs a tercera divisió. Amb aquest primer fitxatge comença la renovació de la plantilla del primer equip de cares a la pròxima campanya. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat, també a través de les nostres xarxes socials i recuperar totes les notícies d'avui al compte de YouTube d'Olot Televisió. Nosaltres ho deixem aquí. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Bona tarda. No triguen gaire en aparèixer els bolets i en aparèixer també aquestes tempestes. De fet, a hores d'ara ja descarreguen algunes tempestes bàsicament cap a l'Alt Pirineu, però alguns es comencen a formar també cap a la Catalunya central. És aquesta maquinària atmosfèrica que avui ve més d'hora que no pas ahir i que ens fa pensar que la tarda serà doncs, força moguda. Mireu, us volem ensenyar el que es diu la convecció típica del mes de maig. Aquesta és una imatge del Meteosat d'ahir a la tarda. Aquí podeu veure el retall de la costa cantàbrica, la costa catalana, la costa mediterrània en general, i totes aquestes boles blanques que veieu són tempestes que es van formar ahir a la tarda. Doncs bé, les tempestes busquen on hi ha més calor, i en aquesta època de l'any la mar està més freda que no pas l'interior. I mireu, gairebé totes les taques de tempesta queden enganxades a les àrees interiors de la península, en aquest cas. Aquestes taques tan blanques que, per exemple, doncs, corresponen a les tempestes fortes que hi caien al Pirineu lleidatà.
Aquesta tarda també apareixeran aquestes nuvolades i, de fet, a hores d'ara ja diem, n'espateguen algunes de tamborinades, que aquesta tarda s'han de fer més les protagonistes a tot el Pirineu i Prepirineu, bàsicament al Lleidatà, més o menys des de la Cerdanya, al Ripollès, cap a l'oest, fins al Montsec, fins a l'altiplà de la Segarra, aquí les tempestes més fortes, i de fet a gran part de la Catalunya central també aniran a més els ruixats i els ramassots locals, dispersos, però acabarà plovent amb ganes, sobretot en aquesta banda de la Catalunya central. Algun ruixat també arribarà a tensar-se fins a la Selva, fins als dos Vallesos, l'interior del Baix Llobregat, bàsicament a les muntanyes del prelitoral. I a prop del mar, el que continuarà és el sol, tot i que aquest matí sí que hem despertat amb més núvols a la Costa Brava. El vent serà feble i aquesta tarda no varia la temperatura, per tant, encara mireu, 27-28 graus a les Terres de Ponent. Demà al matí, diferència d'avui, tindrem molts núvols a Girona i a Barcelona. Demà al matí, amb alguna pluja, escadussera, local. No estarem parlant de grans pluges. I a la resta del país, de moment, demà al matí, un ambient suau, una temperatura agradable i més sol. I demà a la tarda, mapa com el d'avui. Una altra vegada ruixats i tempestes, sobretot demà al Prepirineu, les comarques de Ponent i les de la Catalunya central. I demà a la tarda algun xàfec també arribarà, per exemple, fins a l'àrea metropolitana de Barcelona, especialment lluny del mar. Demà a la tarda sortirà més el sol a la Costa Brava, on al matí, com dèiem, tindrem més núvols. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància, cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem